La nit més llarga és un workshop teatral nocturn que es realitzarà el 28 de juny durant la nit i és una activitat per adreçada a joves de 16 a 25 anys que els agradi molt el teatre, que ja tinguin certa experiència en el món del teatre. Es troben durant aquella nit i la idea és crear una peça teatral que es presenta l'endemà davant del públic. L'activitat es realitza des de les 12 de la nit fins les 6 del matí següent, o sigui, estan tota la nit creant a contrarrellotge per fer aquesta peça. Doncs el perfil són joves que tinguin ja un interès per les arts escèniques. Ha de ser joves que no cal que siguin professionals, evidentment, perquè són joves, però que ja han d'haver fet alguna cosa, algun taller o alguna formació d'arts escèniques i que tinguin realment un interès per crear una peça amb aquest temps tan limitat i amb aquest ritme tan estressant. Ells estan dirigits per tres professionals de les arts escèniques, els donen eines i els ajuden per crear aquesta peça i tenen a la disposició tot el centre cívic perquè és durant la nit que no hi ha activitat al centre, normalment està tancat, però en aquesta ocasió l'obrim perquè aquests joves puguin crear durant aquesta nit i facin servir els espais del centre cívic per veure què és el que surt d'aquesta experiència nocturna.